Sabeu què és el P13 Fit? És una nova modalitat de ball i boig a la comba que inventa l'exfutbolista Pinto. Fa unes setmanes va estar a la Pobla amb veïns i veïnes i vaig aprofitar per preguntar per la paraula borumballa. Borumballa? Borumballa. Borumballa. Borumballa? No em sona. Una festa, No ho sé. No ho sé. Borumballar? No sé si té a veure, però queda molt bé. Molt ànim, molt... Borumballa... No sé. No ho sé, no te puc ajudar, ho sent molt. No, si jo no vull que m'ajudes. Vols que et doni una pista? Sí, per favor. Té a veure amb els residus de la fusta. Residus de fusta. En la fusta. O una valla de fusta. Sí que sé quina és la paraula en castellà, pot ser? ¿Te referís al serrín en castellà? Borumballa. El paper, no sé, el... No sé. La festa. Doncs ni paper ni serrín. Teniu ja curiositat per saber què és la borumballa? La borumballa són els trossos prims de fusta que ixen enrotllats en espiral quan es treballa amb la plana o amb alguna ferramenta semblant. És el que en castellà coneixem com virutas. En el món de la fusteria, les borumballes són les restes enrotllades que cauen al terra quan el fuster o fustera talla un tros de fusta.